Doncs continuem al Fòrum Gastronòmic Girona i ens trobem amb Marc Gascons, xef i copropietari dels Tinars. Entre algun restaurant més que ja en parlarem, però els Tinars és el buc insígnia de la casa Gascons, la marca del Foner Gascons. Bon dia, Marc. Bon dia. Què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Arribar al Fòrum Gastronòmic Girona, trobar-te molta gent coneguda, molts xefs coneguts, molts cuiners coneguts. Abans parlàvem, no? No sé si veus que hi ha... Ostres, el format està bé doncs, a nivell de Girona i tal, però no sé si veus que hi ha una mica de saturació de congressos gastronòmics i tal. I més que quan a vegades sents ara al Madrid Fusion que ha passat, dèiem doncs, que els passadissos estan plens i els auditoris estan buits, no? És a dir, que el que vol explicar coses no té públic, però els passadissos estan plens, no? És a dir, aquesta, no sé si és les xarxes socials, el YouTube està canviant tot. Quina visió tens tu, Marc? Bueno, mira, la veritat, primer, no te puc donar massa opinió de dogma personal perquè jo vaig a pocs fòrums. Jo, per exemple, a Madrid no hi vaig, jo anava molt a Sant Sebastián, ara ja fa uns quants anys que ja tampoc hi vaig. I jo me'n recordo dels fòrums aquests més professionals de cara al sector professional, cuiner, cambrer, on es profunditzava molt més, centrava més a fons sobre el concepte, la filosofia d'aquella casa, d'aquell establiment, aquell concepte al qual desenvolupaven doncs, la història d'aquell restaurant. I ara doncs, potser això ho trobo una miqueta més a falta. Entenc que avui en dia això és un negoci, és inevitable, hi han d'haver-hi moltes marques i s'han de vendre doncs, cadascú la seva marca, i soc conscient, i és interessant perquè trobes doncs, productes i productors i elaboradors, però a mi m'agrada anar-los a buscar a casa seu a altres llocs, tot i que sí que sempre doncs, pots trobar per poder començar a indagar una miqueta. Però bueno, és un altre tipus de congrés i de fòrum que atrau a un altre tipus de públic, possiblement, no tant el professional. Dèiem que els Tinars, un buc insígnia d'una estrella Michelin des de des del 2008, doncs mira, farà 20 anys d'aquí, bueno, 18, sí. Que us va arribar, i una casa en la qual, independentment de l'acolliment que fa l'Helena, doncs, la teva germana i tal, que ja en parlarem, però un restaurant que tothom està a gust. És a dir, que tu em deies, escolta'm, com va dir doncs, el meu pare o el meu avi, això ha de ser un negoci, no? I tothom ha d'estar a gust a casa meva, que sí que puc tenir doncs, un menú, però que hi ha altres coses a la carta que també ens agrada i que la gent ens demana, no? És a dir, compagina les dues facetes, no? Sí, nosaltres defensem una carta de restaurant que vens a dinar i pots escollir el que vulguis. No obliguem a menjar, sí que hi ha un menú d'ocupació. A més, entre setmana tenim un menú setmanal que variem cada setmana amb la gran majoria plats nous que no hi ha a la carta, on és una mica una zona de proves per nous plats que poden sortir si encaixen i depèn de com els veiem. Però sí, nosaltres defensem una carta de restaurant on pots venir i un dia menjar unes verduretes ecològiques amanides i un peix a la brasa, un altre dia pots venir i menjar doncs, uns nyoquis amb tòfona i una llebre a la royal, pots venir a menjar un menú de degustació. És bastant versàtil i això comporta una complexitat important, perquè ojalà jo pogués saber doncs, que tothom que ve què menjarà, perquè ja podria anticipar-me i avançar-me, però el nostre format és diferent i això requereix d'una quantitat d'equip i de personal i de professionals, de cuiners que cuinen, perquè és necessari saber manipular i cuinar, i bueno, això té la complexitat que té, però sí, intentem que el conjunt del restaurant, des de que entres fins que surts, no només el menjar, perquè potser és més important el servei i l'atenció que no el menjar, doncs sigui un pack global
acollidor, amable, elegant, bo, i sobretot això, de molt bona relació qualitat-preu. Hem parlat una mica del personal, dels professionals doncs, que emplenen casa vostra, i jo no sé, potser trobarien, però de casa teva han sortit grans cuiners. És a dir, doncs, caps de cuina que has tingut tu, hosti, que detectem doncs, que és escola Tinars, el que fan. Parlo doncs, de Puigge, parlo doncs, de la Rua, el Casa Teva, de la Puigge amb Palamós. És a dir, com ho fas també? És a dir, aquí sí que hi ha una... És a dir, per formar amb aquesta gent que molts d'ells no venien del sector, és a dir, que es van formar a casa teva, això és feina teva. Bueno, al final no, és feina de tots, o sigui, són persones que s'incorporen a casa amb molta il·lusió i amb molta passió, llavors això depèn de cada persona, de les ganes i la implicació que tenen, les ganes d'aprendre, això fa que ells mateixos evolucionin, avancin, coneguin, aprenguin i ens ajuden moltíssim a poder desenvolupar doncs, durant els anys que hi ha estat doncs, cada persona a créixer i a evolucionar i avançar, no? Sobretot, per exemple, parlaves de l'Alan. L'Alan, els últims 7 anys a casa, amb ell, només ens havíem de mirar per saber què havíem de fer i com havíem de solventar o com jo li transmetia la meva idea del plat que volia, no? Llavors, cadascú busca la seva línia, amb el seu aprenentatge, doncs, crea el seu negoci i és fantàstic perquè nosaltres estem supercontents, no? Però durant tots aquests anys ens han ajudat moltíssim i són persones que diríem que són de casa. Al final, jo m'agrada transmetre el mateix, no? Acollir, cuidar, poder doncs, aprendre jo també, no només ells de nosaltres, jo aprenc molt d'ells també i això és el que fa que llavors cadascú doncs, emprengui el seu camí i per sort muntin el seu negoci. Com més n'hi hagin i més bé ho facin, més treballarem. He parlat del personal i he parlat, doncs, o no, els Tinars, doncs, com a... que abans que res, tu has deixat clar, doncs, amb moltes entrevistes que has fet, m'ho has dit a mi en diverses ocasions, ho hem vist, doncs... Però que abans aquesta passió ha de ser un negoci. És a dir, els Tinars ha de ser un negoci, no? Sí. És a dir, això ho tens molt clar. I això és el que a vegades no tenen molt clar alguns col·legues de professió no comencen, no? Mira, pensa que nosaltres ara mateix els Tinars som 50 famílies treballant. Això... Ara en som 46, però és que a l'estiu en som 60 i alguna cosa, a part de Belllloc i de la Fonda. Llavors, ha de ser un negoci perquè a final de mes, intentem que a final de mes, abans que acabi el mes, cada persona cobri el sou que mereix i que té arreglat doncs, per poder desenvolupar la seva feina. El meu pare em deia, nosaltres tenim un restaurant, però dins d'aquest restaurant hem de tenir en compte que és un negoci. Dins d'aquest negoci hi ha unes persones treballant. Aquestes persones, aquest equip ha de cobrar a final de mes i ells ens ajudaran a poder desenvolupar el projecte. I mica en mica el fem créixer. Llavors, gràcies a ells, perquè si no, jo estaria la meva germana i jo sols amb una taula i 2 focs i un fornet i treballaríem sols. Llavors ells ens ajuden a fer créixer tant Tinars, que és la casa familiar, com Belllloc o com la Fonda de Cal Ros al barri vell. Gràcies a tot l'equip que tenim ens ajuden a fer créixer i això ha de ser negoci perquè creixi, perquè si no, no tindríem ni Fonda ni Belllloc i hauríem tancat Tinars. Has parlat del Belllloc i de la Font, és a dir, de la Font de Cal Ros, un clàssic doncs, de Girona que vau inaugurar fa un any i mig... No, a l'abril. A l'abril del 25. Ara farà un any. Sí. I una aposta sincera, malgrat doncs, que la tradició catalana no s'ha perdut dels Tinars, però una aposta radical
per la tradició catalana. És a dir, tant que es parla de dir, hosti, tu, que s'estan acabant el quòrum, doncs, així, de l'entorn de l'Escudella, és a dir, la gent diu, oi, la cuina tradicional catalana que es perdrà, la gent no cuina, els joves cuiners doncs, es dediquen a fer, joves cuiners o que no són cuiners, però que veuen un establiment i fan les típiques potes de pom, doncs, en Parmentier. És a dir, doncs, que sembla que per part d'algun noves incorporacions dins el negoci, hi ha gent doncs, que no aposta per la tradició, aposta per la comercialització, és a dir, escolta, això se'ls ven i això no es ven, per tant, doncs, aposto. I en aquests moments que hi hagi tants persones, xef, cuiners de l'alta cuina que apostin per la tradició, penso en tu, però penso en el Germán Roca, penso amb tanta i tanta, és a dir, en Paco, que no ha deixat de fer tradició a casa seva. És a dir, sembla doncs que, hòstia, aquesta aposta per la tradició, els altres no parlaran tan bon dels altres, però quan et parlo tu, és una cosa sincera, és a dir, doncs, de dir, hòstia, aposta per la tradició perquè hi crec, perquè hi ha de ser. Bueno, perquè hi crec i perquè sí que perquè és el que sé fer i perquè és el que m'agrada. O sigui, jo el dia que surto a dinar i estic a segons quin restaurant, me foto una botifarra amb seques. Per què? Pues perquè és el que a mi m'agrada. O me menjo una escudella, o me menjo una carn d'olla, o me menjo unes faves i pèsols escopats, o me menjo cap i pot, un fricandó. Bueno, perquè és el que a mi m'agrada i és veritat que altres dies doncs me'n vaig a menjar sushi o me'n vaig a menjar un altre tipus de cuina. Però a mi la cuina que m'atrau i la que m'apassiona i amb la que m'inspiro i la que m'ha fet crear la meva línia i sí, la meva cuina, doncs és la cuina tradicional catalana. Llavors, els negocis que nosaltres ens hem replantejat i hem obert estan basats en aquesta cuina. Per què? Perquè és la nostra, perquè el territori, el producte... sembla... Jo és que em faig hasta com una miqueta avorrit de repetir sempre el mateix, no? Però és que jo ho he fet... a casa ho hem fet sempre així. Ja no estic més... Penso en bacallà, penso en faves i pèsols, s'acaba la tòfona pèsol, hòstia... s'acaba. Estem ja a finals de temporada, s'ajunten aquests productes. Els cuiners estem provocant que surtin productes abans d'hora, múrgoles. No poden haver-hi múrgoles, ara. No poden haver-hi múrgoles. Les múrgoles sortiran quan estigui començant la primavera, depèn del clima, està clar, però ara no ha sortit una múrgola en tot Catalunya i jo considero que ens hem d'esperar a treballar el producte de temporada quan surt. Sí que és veritat que podem tenir productes d'arreu i de fora i poden ser molt bons, Però, a mi m'agrada això perquè el meu receptari tradicional, que jo llegeixo, ara justament aquestes vacances, m'he estat empapant hi ha uns 5 volums de llibres de la cuina de l'Empordanet. De la cuina de l'Empordanet, que és el sofregit, la picada, els mar i muntanya, els platillos... Jo llegeixo això, que aquests llibres tenen... A veure, és que quan començo a pensar en anys, deuen tenir uns 40 anys, que són ben senzillets i ben petitets, Són fantàstics. Els mar i muntanya, els platillos, o no sé, ara, per exemple, llegia l'altre dia el pollastre amb bufes, que és un plat tradicional de la Selva, que és, amb bufes és amb tripa de bacallà, pollastre amb tripa de bacallà. Bueno, aquest el faré d'aquí 3 dies. Doncs a mi això és el que realment m'apassiona, perquè m'apassiona. Si m'apassionés la cuina japonesa, hauria fet cuina japonesa, Encara t'he dit una cuina que la intento aprofitar tot el que puc per aportar més a la nostra cuina catalana, tot i que la meva és la base tradicional, però sí, és la cuina que a mi m'atrau i m'apassiona. La cuina catalana és infinita, perquè realment no només és el fricandó i el cap i pota i els canelons i els macadons. L'essència de la cuina catalana té una projecció bestial, encara que jo m'he centrat a fer més aquesta cuina tradicional de plat més conegut, Però profunditzar aquí tens és infinit. És molt camí per córrer. Tu ja per acabar, Marc, veus...
Per cert, abans, el pare, l'Eduard, bé? Sí, fantàstic, en forma, molta forma, sí, Molt sí, bé, molt bé, sí, és molta important. forma. Ve cada dia? Encara ve cada dia? o Sí, no? sí, ell ve cada dia, quan no va a fer esport o a jugar a golf, ell ve cada dia al matí, està allà, obre cada dia al restaurant. Si truques a les 8 del matí per reservar, t'agafarà el telèfon. És una passada. Bueno, és l'amfitrió, ell ho ha après així tota la vida, la seva escola és aquesta. Jo sempre li dic, hòstia, papa, tenim contestadors, no fa falta que de 5 a 7 i mitja agafis el telèfon, estigues al jardí i fes... No, i ell, no, a mi no m'importa. I ell està tot el dia amb el telèfon i truca, ja t'ho dic, a les 8 del matí, a les 5 de la tarda, i ell t'agafa el telèfon. I la veritat és que sí, està en plena forma i ve cada dia al matí i llavors està al bell lloc. Ell va molt al bell lloc i és un gran alivi perquè supervisa i controla des de la taula mentre es dina i si l'equip allà té qualsevol dubte, bueno, és l'experiència que té i que ens transmet i que ens ajuda a millorar cada dia. I hem parlat doncs, de la generació del teu pare i hi ha noves generacions, és a dir, veus relleu, Mira, també? jo espero, ara seré com... No ho sé. Ara no ho sé, però de qui sí que te tinc que dir és la meva germana. O sigui, pensa que tot... Jo ara estic aquí perquè ella està obrint divendres als Tinars. Ella no ha pogut venir al fòrum perquè estan allà arreglant, muntant, decorant, organitzant tota la sala dels dinars, amb la decoradora, amb part de l'equip de sala, amb el metre, amb Xavi, sobretot, el sommelier. Tot el que jo pugui fer avui aquí, que farem els rostits de casa, i jo ja puc rostir que si llavors ella no ho porta i ho serveix a la taula amb tot l'equip com ho fa, no serviria per res aquests rostits que farem avui. Llavors, noves generacions, no ho sé, ja veurem. És molt aviat. Jo ja els intento transmetre, que és un ofici molt complicat, ja veurem què passa. I ara sí, per acabar, Marc, Girona està ple de grans cases familiars, no? Ara fa un moment tenia la Maria Caselles, del Casamar, en Quim i la Maria, ahir vam tenir el germà Juncamp, demà vindrà en Jordi Roca. És a dir, jo no sé si tu coneixes també molt de restaurant i moltes zones, no només de Catalunya, sinó de tot l'Estat. Sí, aquesta gestió familiar que hi ha a molts grans restaurants de Girona és una cosa, jo diria, bastant única, bastant... Bueno, jo crec que Catalunya té una gran sort, sí, de tenir totes aquestes famílies restauradores que es dediquen, que s'apassionen per aquest ofici i que segueixen les generacions, no? I la sort que tenim de poder, com bé dius, tots aquests restaurants, d'anar a visitar i gaudir. Jo crec que sí, és un privilegi, Jo suposo que arreu d'Espanya també n'hi ha d'haver i n'hi ha moltes, però a Catalunya són potentíssims cada vegada més. Per una banda, crec que hem d'intentar aguantar i mantenir. També hem de buscar més la qualitat de vida i poder equilibrar aquest ofici amb la vida personal, però sí, tenim una gran sort de tenir aquestes cases familiars a Catalunya. Sí. Pues, Marc, que tinguis un bon fòrum, que facis una bona... Què presentes, perdó? Avui farem els rostits de caça. Farem tords rostits. Escolta, ja se li diu. Vinga. Merci i que tot el que demà. Gràcies, guapo. Gràcies.